Sis entitats relacionades amb l'economia social i el feminisme convoquen les terceres jornades d'economia feminista, aquest any amb el títol de Teixim xarxes comunitàries als barris. Entre aquest mes de juny i l'octubre s'organitzaran conferències, xerrades i tallers, sobretot als barris, per difondre i promoure un altre concepte d'economia capitalista amb mirada femenina. L'economia feminista és un moviment que qüestiona el sistema capitalista actual, aposta per ficar la vida al centre i buscar no tant el rendiment econòmic, sinó el benestar de les persones i de la natura. El treball de l'economia feminista aquí a Terrassa sempre està marcada per tres eixos vertebradors. Treballem des de les diferents entitats, no? L'economia productiva, reproductiva i les polítiques públiques. I aleshores això marca bastant, és molt fàcil encabir les diferents activitats sempre guiades per aquests tres eixos. Quan posem les persones en el centre de l'economia, evidentment el paper de la cura de les persones i el paper que està tenint les dones és primordial. Les jornades arrenquen el 18 i el 19 de juny amb tres tallers sobre l'economia social i solidària relacionada amb el feminisme, als patis dels centres de les Salesianes de la Maurina i de l'Escola Agara. L'Arxiu Comarcal acollirà el 15 i 16 de juliol un debat sobre les polítiques públiques intentant identificar la perspectiva de gènere en els pressupostos municipals. Un acte lúdic a través del joc i la reflexió al setembre, la presentació d'un llibre sobre economia social a l'octubre i una taula rodona al novembre són altres activitats que proposen les terceres jornades d'economia feminista.